Són unes xerrades, unes conferències que formen part d'un projecte que nosaltres vam presentar a l'Institut Català de l'Acolliment i l'Adopció i, per tant, estan subvencionats. Val? Aleshores, aquesta xerrada concretament l'hem demanat a la Montserrat Anguiano, que ens l'estimem moltíssim, la Montserrat. Nosaltres, Abne, ens ha ajudat en moltes coses, ens ha ajudat en moltíssimes coses, ja ens ha fet algun altre espai Afne. Pels que no la coneixeu, ella és una artista afrocatalana que des del 2015 està superactiva, no?, en l'àmbit de les arts. No? Treballa diferents disciplines, fa performances visuals i plàstiques, fa poesia, no? Últimament està treballant en un llibre de poemes sobre l'amor, i treballa la pintura, no? Pintura mural i sobretot body art també, no? Perquè considera el cos, ella ja us ho explicarà més, un llenç perfecte, no?, per plasmar tot el que ella vol. Ha treballat molt, ella defensa molt l'empoderament femení a través de l'art, no? I ha treballat molts referents femenins de la comunitat negra, que de fet és del que ens parlarà avui, no? Persones que han estat invisibilitzades, o sigui que no es veuen, però que poden servir com a referents, i per això l'hem convidat, pels menors adoptats. Ja sabeu que l'associació CAFNE treballa molt amb la postadopció i amb famílies de nens i nenes que han estat adoptats a Etiòpia i altres països africans. No? Aleshores, avui està la Montserrat treballant en un llibre de poemes sobre la sensualitat, la feminitat, l'amor tangible, etc. I, a més, ahir justament ens comentava que va inaugurar una exposició que us convidem a anar a veure a Tarragona, a l'Espai Nautilus, que es diu Poder, diàlegs d'art, i si de cas després, Montserrat, ens expliques una miqueta més. Hola, bon dia a tothom. Voldria dir que per mi impartir aquesta xerrada, aquest col·loqui, és molt important perquè considero, jo treballo el tema referents, com ha dit l'Anna, i penso que tenir referents és bàsic per nosaltres. Jo també soc una noia adoptada, vaig néixer aquí a Barcelona, em van adoptar a l'acaba de néixer i volia explicar-vos una miqueta, després entraré en matèria, però volia explicar una miqueta què és néixer aquí a Occident sent racialitzat, afrodescendent, i no tenir cap tipus de referents. Jo penso que ara ho tenim molt més fàcil i molt més a l'abast. Vull dir que, per sort, aquests nens adoptats d'Etiòpia poden trobar molt més referents més propers, perquè jo vaig néixer al 82 i, com us imagineu, aquí a Catalunya, a Espanya, no hi havia la mateixa facilitat de conèixer i cercar referents. Llavors, és una mica trist i toca l'autoestima anar creixent, veure que ets diferent a tothom, no trobar ningú com tu i no trobar ningú amb qui et sentis identificat. Clar, jo fins que no vaig tenir 30 i alguna d'anys, jo visc amb ma mare, la meva mare, ara ja és una dona gran, té 78 anys, però ella m'ha criat, perquè el meu pare va morir quan jo era molt petita, els meus pares adoptius, i ho ha fet el millor que ha pogut, ho ha fet molt bé, estic molt contenta, però, clar, en aquella època era difícil cercar referents. Llavors jo m'emmirallava amb dones, amb referents que eren dones, però eren dones blanques. Fins que no vaig fer el clic, vaig començar-me a relacionar amb altres afrodescendents, afrocatalans, afroespanyols, va ser el 2015, vaig anar a una xerrada, segur que tothom coneixeu què és el Black Barcelona. El Black Barcelona són unes trobades culturals que es fan a Barcelona un cop a l'any, i això porta des del 2015. Llavors jo el 2015 vaig començar a col·laborar amb aquesta gent i, clar, vaig començar a descobrir un món que no sabia, no? Em sentia identificada amb aquestes persones i gràcies a conèixer totes aquestes persones que són referents, i ara en parlarem, gràcies a aquestes persones, la meva identitat com a persona negra es va reforçar i vaig començar a sentir-me orgullosa de ser negra i de ser afrodescendent i venir d'on vinc, no? Perquè el problema que tenim les persones africanes, incloeixo a totes, que el desconeixement cap al nostre continent, cap als nostres orígens, és molt pobre i, a més, és equivocat i amb un plantejament totalment supremacista i racista. Cal dir que a l'Àfrica és l'origen, això estic treballant també a les exposicions que faig, l'Àfrica és l'origen i l'Àfrica és un continent superric, el més ric. I les persones, la cultura, que això és el que la gent diu, que són uns salvatges, això és mentida. Vull dir, la primera universitat va ser a Mali, vull dir, i això es desconeix, i jo crec que s'ha de dir, hem de dir,
ahir vaig descobrir, perquè estic treballant a Tarragona amb aquesta exposició de poder, el poder del continent. Vull dir, hi havia fa molts segles monestirs, o sigui, vull dir que podem establir paral·lelismes entre l'Occident i Àfrica. Vull dir que quan aquí es van desenvolupar, com diuen aquí, l'Àfrica també és un continent molt desenvolupat, amb molta, torno a repetir, riquesa. És que volia dir-ho perquè volia que quedés clar que ens hem de sentir orgullosos i aquests nens, aquests nois, nens etíops, que sentin orgullosos de ser el que són i de venir d'on venen. I que no es deixin enganyar, perquè per molt que el discurs a vegades sigui, com he dit abans, racista, l'Àfrica és poderosa i vosaltres, nois, em dirigeixo a vosaltres sou poderosos i vosaltres podeu arribar a on vulgueu. No deixeu que ningú us digui i us posi la traveta i us digui que no podeu. Es pot arribar amb molt esforç, molta feina, però es pot accedir, es pot arribar on vosaltres vulgueu. I vaig a començar amb els referents. Faré per mi aquesta xerrada es diria és dona, mujer, woman, aquesta xerrada, perquè és una exposició que vam crear el Rubén Antón i jo. El Rubén Antón és un publicista, dissenyador gràfic madrileny amb el que treballo, i vam fer... Jo estava treballant als referents i vam dir, bueno, què podem fer junts? I llavors vam crear això que és aquest concepte, que és dona, mujer, woman, que fa un recorregut cronològic per tot de feminitats afrodescendents diverses, cal dir diverses, no són dones estàndard com diem, són dones de diverses feminitats que podem trobar, perquè penso que en aquests moments que estem visquent, on hi ha tanta discriminació, per molt que la gent es cregui que no, hi ha molt racisme, i hi ha molta LGTBI, és que no sé com es diu, no ho sé, correctament ho diré, bueno, que estan en contra de la comunitat LGTBIQ. Hem de donar visibilitat a referents negres, a referents dones i a referents de la comunitat LGTBIQ, perquè és necessari, perquè ens hem d'empoderar. Llavors, jo començaria, si la Tere pot anar a posar les imatges, a veure si ho veig. Doncs aquesta dona que veieu, tan poderosa, és un referent que és del segle XVIII, no cal que digui la data, ja ho posa, ho veieu en la imatge. Aquesta dona, la Sarah Barman, li deia la Venus Hottentote, i el que jo volia dir d'aquí, destacar, que aquesta dona, el que van fer els colons i de més, la van agafar i l'exhibien en el que es deien els zoològics humans. Ridiculitzaven aquest cos amb voluptuositats i amb moltes corbes, però és una icona, després ha esdevingut Sarah Barman una icona de la feminitat. Aquestes formes, no sé si coneixeu una miqueta, ara no em sortirà, la Venus de Willendorf, us sona? És una peça molt antiga i té aquestes mateixes formes. I si parem a mirar tota la història de la humanitat, tota la història de l'art i representacions artístiques, tant sigui Occident o una altra part, la representació i el màxim exponent de la feminitat són aquestes voluptuositats, aquestes formes. Vull dir, la ridiculitzaven per una part, però després altres persones ho van prendre com a icona. Doncs amb la Sarah Barman ja ho tindríem. Passem a la següent, sisplau. Aquesta dona tan meravellosa, de la que he pogut fer murals, he pogut fer aquest collage, és la Sojourner Truth. Parlem del segle XVIII també. És als Estats Units una dona meravellosa que va lluitar per als drets civils. Aquesta persona, clar, penseu que això és el segle XVIII, no és el mateix que fer-ho ara. Vull dir, havies de ser molt valenta i empoderar-te molt i tenir molta empenta per cridar i per denunciar la segregació racial, no? Als Estats Units, no crec que només es centrés als Estats Units, sinó a modus global, però aquesta dona va néixer esclava i va esdevenir lliure. La Sojourner Truth, per mi, és una persona que cal conèixer. Passo una mica més ràpid per als antics, perquè penso que potser al jovent que ho estigui mirant li interessarà. Cal saber aquests noms, però bueno. Passem a la següent, sisplau.
Bé, aquesta és la Harriet Tubman i com la Sojourner Truth van lluitar pels drets civils dels negres. Segle XIX estem parlant. Passem a la següent, sisplau. Molt bé, aquí començàvem amb les dones més diverses. Aquesta dona, aquest senyor, es pot referir en masculí o femení, és William Dorsey Swann, segle XIX, és les primeres travestis que podien trobar, però no només negres, sinó, evidentment és la primera travesti negra, però és una de les primeres travestis reconegudes i va fer molt pels drets de la comunitat, com dèiem, LGTBQ. Passem a la següent. És molt curiós veure el William Dorsey Swann vestit de dona, caracteritzat de dona, i amb aquests vestits, clar, del segle XIX. Vull dir, això vam fer una investigació amb en Rubén i va ser meravellós i fascinant trobar així coses tan d'ara fa tants anys, no? O sigui, per mi això va ser una meravella i un descobriment. Passem aquí, a la Rana Valona III. Qui diu que a l'Àfrica no hi havia dones poderoses? Ens equivoquem tant. Per començar, només dir que moltes societats del continent africà, molts països, són matriarcals. Per tant, la que té el poder és la dona, la que decideix és la dona. Vull dir, m'agrada puntualitzar-ho perquè és important saber que tot això que ens venen del masclisme i de més existeix, òbviament existeix, en algunes cultures, però hi ha moltes societats matriarcals. I aquí vull presentar-vos a la Rana Valona III, segle XIX, Madagascar. Va ser una reina, vull dir, que ara ja quan algun dels vostres fills, alguna de les vostres filles preguntin, ostres, què hi havia reis al continent i de més? Doncs mira, aquí en tenim una meravellosa, que és la Rana Valona III i que va fer molt pel seu poble i per mi és una gran referent i s'ha de conèixer, s'ha de conèixer. Passem a la següent, que m'agrada molt també. Aquesta dona és la Madame Safota Walker, la he representat molt, m'encanta. Aquest és el primer collage que vam fer, que vam incluir la lluna, perquè a mi m'agrada molt la lluna i aquestes coses. I aquesta dona és del segle XIX també, Madame C.J. Walker, li van fer una sèrie i tot, que surt a Netflix, si no m'equivoco, i aquesta dona va ser una de les primeres milionàries afrodescendents. No una, va ser la primera milionària afrodescendent. I com s'ho va fer? Com es va fer rica? Doncs ella venia uns productes pel cabell de les dones negres per allisar. Cal dir també, si us aneu fixant, a mesura que anem avançant, amb els referents, fixeu-vos, sisplau, els pentinats, no? Després farem un repàs. La dona, fins a aquest moment, i almenys aquest moment, segle XIX, dona negra, però molt blanquejada la imatge. Cabell llis, vestimentes occidentals, i, de moment aquí no em consta que s'aclarissin la pell, que existís, però ja en parlarem més endavant d'aquesta lacra, que és el blanquejament de pell. Però, ella va inventar aquest producte per allisar els cabells i es va fer d'or. Passem a un altre, sisplau. També m'encanta. La Josephine Baker, meravellosa. Ara que estem parlant, a més, sou pares adoptius, jo soc noia adoptada, hi ha gent adoptada, està la Bequelec adoptada també. Amb aquesta monstra, perquè és una monstra, segle XX, la Josephine Baker és una dona que es va casar, és que ara em liaré, no sé si es va casar 6 vegades i va adoptar 12 fills o es va casar 12 vegades i va adoptar 6 fills. Ara em lio. Però, imagineu, segle XX, aquesta dona adoptant nens de tot arreu, visibilitzant també, ella era una dona bisexual, era actriu, cantant, vedet, tot. Va ser una de les primeres vedets negres, en ser molt respectada i molt reconeguda, i és un total referent per nosaltres. Va lluitar també, evidentment, pels drets civils, va lluitar pels drets dels negres als Estats Units i a tot arreu. I, això volia apuntar que aquesta dona ja al segle XX, quan no es portava, va adoptar molts nens de diversos orígens, no? Vull dir, aquesta sí que seria una de les referents que m'agradaria que investiguéssiu i coneguéssiu una miqueta la seva trajectòria i la seva vida. Va fer molt, la Josephine Baker. La represento moltíssim, jo sempre. Anem a la següent, que també coneixereu segur. La meva amiga, la Rosa Parks. La Rosa Parks
Jo penso que tots la coneixereu. Sabeu la dona que deien, aquí l'he posat de jove, que diu que es va sentar en un autobús quan hi havia la segregació racial als Estats Units, que els negres i els blancs anaven separats, a davant els blancs, a darrere els negres. I ella es va sentar a davant i li van dir que s'aixequés i ella va dir el famós NA. O sigui, no, però escrit N-A-H. No es va aixecar. Però vull explicar-vos una anècdota perquè diuen que ho va fer per, com es diu, per reivindicar els seus drets com a persona negra, però també hi ha veus d'aquestes que diuen que no, és que estava molt cansada i no es volia aixecar. Però jo crec que realment, fora bromes, aquesta dona va fer molt també, plantant-se amb aquest supremacisme i aquest racisme que hi havia als Estats Units brutal, que segueix el racisme. Ho sabem tots i no cal oblidar, no es pot oblidar el que està passant actualment i a tot el món, i amb els que no em surt en català, l'auge de l'extrema dreta, que el racista ja no s'amaga. En castellà es diria el racista se jacta d'ello, no? Està orgullós de ser racista. Sembla que avui en dia, amb tot el que està passant, pots dir, soc racista i aquí no passa res. Bueno, això m'agradaria comentar-ho més endavant, perquè no em vull quedar aquí. Després endavant ja ho parlarem. I passem a la pròxima, que també m'agrada molt. Bueno, m'agraden totes, totes són les meves dones. Aquesta dona meravellosa, afroperuana, perquè a Perú també hi havia comunitats afrodescendents i negres, Victoria Santa Cruz. Victoria Santa Cruz, segle XX, afroperuana, poeta, que jo, sisplau, ara, sisplau, tothom que apunteu, perquè això s'ha de veure. Ella és la creadora d'un poema que es diu Me gritaron negra. Per favor, tothom a YouTube, ara no, però després, tothom a YouTube a veure com ella interpreta aquest poema. Aquest poema per la comunitat afro és, com es diria, un himne. És un himne. Vull dir, no sé si coneixeu una referent d'ara, del segle XXI, que es diu Sílvia Albert. La Sílvia Albert, que ha creat la Periferia Cimarrones, que ha creat el Black Barcelona, que ha creat Hibiscus, que ha creat... Bueno, la Sílvia Albert està en tot arreu. Però la Sílvia tenia una obra que, si no m'equivoco, la de No és país per a negres. És que té diverses obres, aquesta dona. La Sílvia Albert també apunteu. I en una d'aquestes obres que té la Sílvia Albert representa el poema aquest de la Victoria Santa Cruz de Me gritaron negra. També hi ha un altre artista, Gege Moss, o Geri Lavazza. Després, si teniu algun dubte, m'ho dieu, ja us passaré els noms correctament, ja els hi passaré a la Nau a la Tere i ja us ho passaran. Tant la Sílvia Albert com el Geri Lavazza, que és una artista travestí d'aquí, afrodescendent, és de Martinica però resideix a Barcelona, i interpreten aquest poema. I aquest poema, Me gritaron negra, es posa els pèls de punta. Vull dir, de debò, escolteu-lo i m'entendreu el que us vull dir. I per què? I entendreu per què és un himne. Perquè la Victoria Santa Cruz amb aquest poema està reivindicant la seva negritud i que és maca i que ningú li digui que no és maca pel fet de ser negra. I que negra, dit negra, no és un insult, al revés. Ser negra, has d'aixecar el cap ben alt i dir soc negra i n'estic orgullós, no? Aquesta dona ha fet molt perquè això succeeixi. Passem a la següent. Un altre poeta. No, cap endavant. Aquí. Un altre poeta. No, aquí, no. Aquí, Tere. La Maya Angelou, Estats Units, segle XX, també. Un altre himne. Rise, o Still Rise. Té un poema que també parla de la reivindicació i l'empoderament de la dona negra i de la força i el poder de la dona negra. Molt important conèixer aquesta gran poetesa i cal dir que les Seis Sisters, no sé si coneixeu les Seis Sisters, són unes cantants afrodescendents, els orígens són de Ghana i són 3 noies, les Seis Sisters. Després són unes bessones i la Etna, la Yolanda, la Cati i la Etna. Tenen un grup que es diu The Seis Sisters, que fan gospel, fan música molt, molt maca, cant espiritual i ho barregen amb coses més contemporànies.
I aquestes noies, les Seis Sisters, van agafar el poema de la Maya Angelou, el de Still Rise, i en van fer una cançó. Si teniu l'oportunitat d'escoltar aquesta cançó, que també posa els pèls a punta, de les Seis Sisters, us la recomano. A mi m'emociona molt i bueno, cal dir això, que estic barrejant una mica els referents antics, us vaig comentant alguns d'actuals, i a part, les Seis Sisters de ser cantants, les bessones són actrius i han fet diverses. La Yolanda Sey ha fet la pel·lícula, ara no me'n recordaré, La dona il·legal, i la Katy ha fet una sèrie que es deia Buga Buga, si no m'equivoco, a TV3. Han fet diverses coses, són unes afroreferents molt conegudes aquí, reconegudes a Catalunya, i que han fet molt. I també cal dir que han fet molt per mi, perquè també em van donar l'oportunitat de poder mostrar el meu art en unes trobades que feien de gent afrodescendent, artístiques totalment diverses, i va ser una meravella poder treballar amb elles. Seguim endavant. Aquí no en pararem molt, endavant, aquí. La Trinidad Morgades l'he posat perquè és del segle XX, va néixer al segle XX, no és que ella ha estat aquí, va morir fa uns anyets. Dona Guinea Equatorial, que va lluitar pels drets de les dones allà, activista, i la volia posar perquè és de la meva terra. Bàsicament per això i perquè vaig tenir l'honor de poder-la conèixer. La vaig conèixer en persona, em va donar un quadre, però ja no em va donar temps de poder-li fer i va ser una pena, perquè si no ella s'hagués anat amb un quadre que li hagués fet i si hagués vist aquest retrat hagués estat molt contenta. Passem a la propera, que aquesta sí que sí, jo crec que la coneixeu. No, cap endavant. Endavant, aquí. Qui no coneix a Angela Davis? I qui no conegui és un pecat. S'ha de conèixer l'Angela Davis. L'Angela Davis, per mi, la gent que coneix la meva trajectòria, ha sigut el meu màxim referent. Jo li dic que és una icona pop, perquè tothom la coneix. Bàsicament tothom la coneix. Llavors vaig començar a fer... Després ja podeu mirar la meva web o el meu Instagram, on hi ha les samarretes, jo he fet quadres i samarretes on la principal protagonista era l'Angela Davis. Per què? Perquè és una dona que tothom coneix, si més no, i és més fàcil accedir a la gent i que la gent accedeixi al meu art coneixent a l'Angela Davis. I, bueno, l'Angela Davis, explico, segle XX també, és viva actualment, té uns 70 i alguna d'anys, és una dona que va ser i és activista, és professora universitària, és una icona afrofeminista, feminista globalment. És una icona, és un referent i bueno, era Pantera Negra. Busqueu informació si voleu sobre les Panteres Negres, no em vull extendre molt, però bueno, és una dona que va fer molt i està fent molt i vam tenir l'oportunitat de tenir-la a Barcelona clar, amb tot això del Covid jo ja no sé quan va ser. Deu fer 2 o 3 anys i després va venir també amb uns cicles que vam fer al CCCB, que va venir també la Chimamanda Ngozi, que ara en parlarem, i després fa pocs anyets online la vam tenir, com havia tot això del Covid, i la va entrevistar un altre referent, que en parlarem també, que és la Isabel Mamadou de València. La Isabel Mamadou, jo vaig dient noms, però després ja aprofundirem. Però bueno, ja està, és que m'enrotllo molt, ho sento. La següent, sisplau. Molt bé, Marsha P. Johnson. Marsha P. Johnson va estar, mira, això m'ho ha explicat el Rubén, m'ho sé, perquè segle XX. Aquesta dona, perquè és una dona transsexual, va ser de les primeres transsexuals que va fer... Hi havia uns conflictes a Stonewall, als Estats Units, i ella va estar allà com a pionera i és de les primeres dones transsexuals que va lluitar pels drets i que va rebre molta violència, però gràcies a ella estem en la situació més o menys trans, les transsexuals, travestis, estan aconseguint una defensa dels seus drets. Passem a la següent. Una altra poetesa és la Shirley Campbell Barr, ho teniu posat allà. Aquesta meravella de dona afro-costarricense de Costa Rica. També vaig tenir el plaer de compartir amb ella unes jornades. Quan vaig anar a Guinea Equatorial, a Malabo, el 2017, vaig compartir jornades amb ella, vam compartir hotel i confidències, i aquesta dona ha creat una altra
un altre himne per la comunitat. Cal apuntar-ho. Es diu Rotundamente Negra. És un altre poema que s'ha d'escoltar. Ella crec que no, sí, potser sí que trobaríem algun vídeo a YouTube on ella el recités, però aquest poema, juntament amb el de la Maya Angelou i amb el de la Victoria Santa Cruz, són els himnes més grans que tenim les dones a la comunitat negra. Rotundamente Negra és reafirmar-se, un cant de reafirmar-se sobre la nostra negritud, sobre la bellesa dels cossos negres, que ens hem sentit oprimits, hem sigut oprimits. El que fan aquestes dones amb aquests poemes d'empoderament de la dona negra és donar-nos forces, donar-nos ales i de construir tot el racisme colonial imposat. Vull dir, és que portem molts segles que ens estan dient a la gent negra que no som macos, que els nostres nassos no són bonics, que els nostres cabells són durs, són lletjos. Ja està bé, no? El que fan aquestes poesies és empoderar-nos i fer-nos sentir maques, macos, i que les nostres faccions i ser com som és maco i està bé. I si ho aneu veient, heu anat mirant les imatges, veieu que cada dona estem anant evolucionant cap a un cabell més natural. Que potser hi ha gent que pensa parlar de cabell és frívol, però l'estètica, l'empoderament a través de l'estètica, l'activisme a través de l'estètica és l'arma més forta que tenim actualment. Les dones avui en dia, i els homes també, però parlo de les dones s'empoderem ara pel cabell. Vull dir, perquè és un crit, és un acte polític, de reivindicació política, de dir, aquest és el meu cabell, és maco i el porto orgullosa i estic orgullosa de ser negra i del meu cabell. Ara que jo estic dient això amb el cabell lliset, la veritat, que direu, aquesta noia no és coherent, però bueno, jo vaig tenir que fer una transició molt important, vull parlar, si m'esteu escoltant, nois i noies, nens, nenes, vaig fer una transició, jo el meu cabell no m'ha agradat mai, i jo me l'he començat a cuidar, o sigui, jo anava sempre, bueno, això és molt cultural amb la gent negra, portem moltes perruques, extensions i tal, però jo fa poquet vaig fer el pas. Em vaig treure les extensions, bueno, portava perruca en aquell temps, em vaig treure la perruca, me'n vaig anar a una perruqueria de la Maciel Valdés, em van tractar el meu cabell, em van deixar un afro que jo el tinc ben petitonet i ben maco, i vaig fer l'empoderament aquest de sentir-me lliure i sentir-me maca amb el meu cabell. A més, quan vaig rebre tants feedbacks dient-me a tothom que estava preciosa, que era el millor pentinat que m'havia fet, vull dir que és molt important, nois i noies, que ens estimem, que estimem els nostres cabells com som, que els cuidem. És que no és que siguin uns cabells lletjos ni durs, necessiten més cuidado, però si els cuidem, us ajuden els vostres pares, els ajudeu a vosaltres, els nens, de comprar productes. Ara hi ha molts llocs a Barcelona, a Catalunya, que hi ha tendes aquestes que venen productes pels nostres cabells per tenir-los macos. Per tant, jo animo a que la gent fem el que volem, podem anar com vulguem, però que no pensem que els nostres cabells no són macos i que no es poden tractar i que no... O sigui, jo us animo a que us cuideu i cuideu els vostres cabells i els lluïu orgullosos. Doncs la Shirley Campbell porta el seu cabell natural, les seves rastes i la més. Passem a la següent. No acabarem mai. Aniré més ràpid. Waris Dirie, model somalí. Segle XX també, va néixer al segle XX. Activista contra la mutilació genital femenina. Va fer una pel·lícula molt important, Rosa del Desierto, us la recomano, que parla de la seva vida i tota la tasca que està fent amb les nenes que són mutilades genitalment. Passem al següent. Ja anem pels... Aquests són actuals, ja els que parlem. El següent, sisplau. Perfecte. Un altre referent... Bueno, tots són referents per mi, però aquesta és d'aquí. Va néixer la Concha Buica, cantant de copla, flamenco i soul, barreja una mica, fa fusió. Aquesta dona va néixer a Palma de Mallorca, els seus germans tots viuen a Palma de Mallorca. Un dels germans, que també és un referent per nosaltres, que és el Guillem Buica, Guillem Balboa Buica, que és el seu germà, que és alcalde, ha sigut alcalde de la localitat de Mallorca, primer alcalde negre, i són catalans, són mallorquins, d'orígens de Guinea Equatorial, i aquesta dona és un portento,
Aquesta dona ara mateix, si no m'equivoco, està veient per Miami o així, però ha tingut èxit aquí a Espanya i té èxit internacional. He tingut l'oportunitat de veure-la i és un monstre que s'ha d'escoltar, té cançons molt maques que arriben molt a l'ànima. I per dir també, m'agradaria dir, puntualitzar que el flamenc també té una arrel afro. No sé si ho sabíeu, però té una arrel afro. Investigueu sobre això perquè és molt interessant. Passem a la següent. D'aquesta n'estic molt contenta. La senyora Vicila Bokoko. La senyora Vicila Bokoko és una meravella, és una dona que és coach, és mentora, empresària, emprenedora, speaker. Va ser la primera dona negra portada a la revista Vogue, fa poquet, al setembre va ser, i tinc l'honor de dir que aquesta dona a mi em va canviar la vida. La vaig conèixer el 2016, 2017, i em va fer coaching, em va fer mentoria i em va fer canviar i evolucionar com a persona i com a artista. Li dec tot el que soc jo avui en dia amb ella. I mireu la seva tasca, fa moltes coses online també, dona cursos, t'ajuda a desenvolupar-te com a individu i a abraçar la teva negritud. Passem a la següent. Faré un apunt molt breu de la següent. És la Pirucci Apo, l'he posat també perquè és una cantant, no sé si recordeu, fa molts anys, no, als 90, finals del 90, les Hijas del Sol és un grup que va tenir molt d'èxit, que són guineanes, i la Pirucci Apo és una d'elles, i és una personalitat molt important i reconeguda al meu país, que és Guinea Equatorial. Segle XX també va néixer. Passem a la següent. Aquesta noia és la Kari Mackay, és una dona que treballa aquí, viu aquí, també és una jove adoptada, jove adoptada, ha sigut una referent per molts de nosaltres en el món de l'adopció i de més, perquè ella estava molt implicada, feia moltes xerrades, jo n'he après d'ella, totes hem après de la Kari Mackay, i cal dir també que és una feminitat diversa perquè és reconeguda dintre de la comunitat LGTBQ, una dona lesbiana, i per nosaltres un referent. Kari Mackay, segle XX també nascuda. Endavant, sisplau. Molt bé, aquí arribem. Us he fet un punt abans, una d'allò, sobre la Chimamanda Ngozi. Chimamanda Ngozi és una de les dones que us he dit que juntament amb l'Angela Davis va fer una xerrada al CCCB fa uns anys. És una dona que lluita pels drets també de la dona i de les persones negres als Estats Units, d'origen nigerià, si no m'equivoco, afincada als Estats Units, i és activista, és escriptora, i us recomano encarecidamente sus libros, perquè ens empoderen molt com a persones, tant per jovent com per gent més gran. Els seus llibres jo crec que poden arribar a tothom. El seu llibre que jo recomano és Americana. Americana acabat amb H. Passem a la següent, sisplau. Perfecte. Aquesta dona és la Desiree Vela, us he parlat d'ella, l'he citat en diverses ocasions, perquè és un referent, ara estem parlant de referents actuals, d'avui. Aquesta noia va néixer el 1978, vull dir que és de fa res, i aquesta dona jo crec que és una de les que més ha fet per la comunitat afrodescendent aquí a Espanya. Per mi jo diria que és la top. Entre ella i la Lucien Bomia són les que estan més, les que tenen molts seguidors, tenen molt de poder, estan situades en llocs de poder i tenen veu. I per mi, jo he après d'ella. Vull dir, jo no puc dir-me, quan em pregunten tots els activistes, dic, jo soc un aprenent. Per mi, activistes són aquestes persones. La Desiree va començar amb un blog que tenia, que es deia el blog de la Negra Flor, tractant de temes estètics, sense cap pretensió social ni política. Però, clar, ha anat evolucionant i al final ha esdevingut quelcom social i polític, d'empoderament de la dona afro. I gràcies a ella i a la Lucía, sobretot amb ella, amb la Desiree, jo m'he arribat a estimar els meus cabells, perquè ella parlava molt de cabells, donava consells i de més, i m'he arribat a estimar com a dona afrodescendent. Aquesta noia ha escrit, quants llibres porta ja? 2 llibres, Ser mujer negra en Espanya i l'altre no me'n recordo com es diu, els tinc els dos, Mireu, busqueu, sisplau, els llibres que escriu la Desiree, són molt interessants. Si més no, explica molt bé com es sent una dona negra aquí a Espanya, està fent una gran labor, i això, que s'ha de conèixer la Desiree Vela, sisplau, comunicadora també, participa a la televisió i de més. I ja ha impartit
seminaris a gent de TV3, perquè, bueno, TV3, no sé si ho sabeu, doncs està posant molt les piles. Jo vaig estar treballant allà, on jo col·laboro habitualment amb TV3, alguns programes, i, si no m'equivoco, jo ho dic ara d'oïdes en bé, que crec que la Desiree Vela i el Moja Heró, que és un altre activista del Racisme a Madrid, periodista i de més, van impartir un curs als periodistes de TV3 per formar-nos sobre antiracisme i de més, si no m'equivoco, alguna cosa així. No ho asseguro perquè ho hauria de mirar i us ho comunicaria, però és molt interessant. Anem a passar al següent. La següent. Aquesta em toca molt de prop. És la meva germana, la meva sòcia. No és germana real, la meva sòcia, que és la Marga Mbande. Marga Mbande és guineana, nascuda aquí a Catalunya, 1979, cantant i showwoman. Bàsicament, jo diria, és cantant però showwoman. Ella no es defineix així i li diuen la jefa. Si algun dia teniu l'oportunitat de veure'la en concert, m'entendreu per què li diuen la jefa. Fa una música molt personal, barrejant soul, R&B, ritmes afros, com afrobeats i de més. I per mi, jo la vaig conèixer perquè l'admirava, jo era seguidora del seu art, de la seva música, i res, al final ens vam fer amigues i ara és la meva sòcia i fem unes festes que us convido a tots a venir, que es diuen Bantu. Demà diumenge en farem una Bantu, que serà a la galeria del Xefo Guasc, el Xefo, que és al carrer Badajoz 46, de 5 a 10. Ens podreu trobar allà amb totes les nostres músiques, hi haurà activitats culturals, hi haurà performance, hi haurà concert, estaré jo pintant també, vull dir que una meravella. Sí. I res, passem a la propera, a la següent. Us he parlat d'aquesta noia. Aquesta noia és la Lucía Mbomío, periodista, activista i escriptora. Aquesta dona ho té tot. Vull dir, a part de tenir... És una persona que per seus poros surt la bellesa que té, no? Tant interior com exterior, i és de les que més ha après. És actual, també, va néixer el 1981, i seguiu-la, mireu què fa per xarxes, mireu-la. Lucía Mbomío, és molt interessant, sempre està ajudant, sempre està donant dona la seva opinió i dona molta visibilitat a artistes negres o emergents o coses que ella troba interessant. És una tia molt potent, és una periodista molt reconeguda, també amb molts seguidors, però no ho dic perquè tingui seguidors, és important, més important o menys, però té molta veu i arriba i transcendeix a moltes persones. Té diversos llibres, els més reconeguts, que són els que m'he llegit jo, 2. Us recomano que mireu els seus llibres, que es llegiu els seus llibres i entendreu moltes coses. I, si no m'equivoco, un dels seus últims llibres, no, el primer llibre, Les que s'atrevieron, crec que la faran amb... No sé si aquesta o Hija del Camino, són els 2 llibres que jo tinc, les faran en pel·lícula, a Netflix i tal, ho va comprar. Per tant, un altre èxit dels afrodescendents. Passem a la següent, que també us l'he anomenat. Aquesta dona meravellosa, per mi meravellosa, la Isabel Mamadou, està a València, afincada a València. És una dona que potser és més desconeguda que les altres, però és per mi una de les més importants i de les que està fent més coses també. Aquesta dona, aquesta noia, treballa amb la ONU. Aquesta noia es mou amb les altes esferes i està lluitant internament per tots els drets i perquè nosaltres tinguem lleis, tinguem drets, tinguem tot. Si no existissin persones com l'Isabel Mamadou, nosaltres ens veuríem com estàvem fa 150 anys enrere, que es comercialitzàvem els nostres cossos i ens consideraven com animals, menys que animals, no? I aquestes dones són les que estan lluitant. Isabel Mamadou, sisplau, que tothom s'apunti aquest nom, perquè és una dona, una gran dona i una gran referent. 1982 va néixer, com jo. Passem a la següent. Perfecte, estem acabant ja, amb els referents. Aquesta, us he parlat abans, posa aquí Geri Lavazza, Gege Mos, és travestí, fa espectacle i és una de les més reconegudes travestís negres que tenim aquí. Ja us he dit que venia de Martinica. I és aquesta noia, aquest noi,
no sé, tracto de femení o masculí, és indiferent, és la que versiona, el que representa el poema que us he dit abans, de la Victoria Santa Cruz i Me gritaron negra. Busqueu a YouTube també o contacteu-me i us puc passar l'enllaç de la seva performance. Sempre interpreta aquest poema i per mi també em posa els pèls de punta. La Gary Lavazza. Passem a la següent. Totes aquestes persones me les estimo molt perquè formen part del meu dia a dia, formen part del meu cercle. Aquesta meravella és la Nega Lucas. Té un germà també que és artista, que es diu Luis Felipe Lucas. Són artistes. Ella és artista, ve de Brasil. Actualment crec que encara està a Brasil. No sé si ha tornat a Catalunya, però és una performance, és una altra showwoman. Canta, interpreta, tot. Fa moltes coses, és multidisciplinar. Cal conèixer-la. És una dona que per la seva història personal és molt forta, s'ha superat, és una persona resilient i molt lluitadora i jo us convido a veure el seu art. Aquesta noia també és de 1983, s'ha nascut. Nega Lucas, sisplau. Passem a la següent. Una altra germana. Aquesta vull parar-me seriament. Aquesta dona és la Sari Vivanch. És catalana, però afincada a Madrid i és humorista, actriu, model i molt orgullosa em sento d'ella. Ha arribat molt lluny, està molt alt, s'ho ha currat molt també, cal dir. És de Guinea Equatorial, vull dir, a l'origen és català, viu a Madrid, però és de Guinea Equatorial, com jo, i va presentar, no sé si us sona, va presentar els Premis Feroz, que són uns premis molt importants que es fan a Madrid, i a partir d'aquí ha anat pujant, té el seu espectacle Palabra de Negra i altres. Busqueu els seus monòlegs, ara no m'ho sé de cap, però a Sari Vivanch ha actuat, ha presentat gales, tot. I està fent molt. Ella fa un activisme, ella tampoc diu obertament que és activista, però jo ho és, perquè està fent molt pels drets. Crec que ara sí que s'ha iniciat en el... Ella es considera activista, jo des del minut 1 la considero activista, però clar, és molt intel·ligent la manera que ho fa perquè la Sari treballa a través de l'humor, perquè nosaltres tendim, no sé, hi ha gent que tendeix a victimitzar-nos i tot és un drama. I ella fa la feina d'empoderar-nos, visibilitzar-nos i criticar, però a través de l'humor, que jo crec que és una eina i és molt més difícil, però ho aconsegueix. El missatge arriba. Vull dir que si teniu l'oportunitat d'anar-la a veure, perquè actua aquí, actua a Madrid, actua per tota Espanya, aneu a veure i em dieu i em comenteu què us ha transmès, no? Perquè per mi el missatge que transmet la Sari és molt important. És molt important. Passem a la següent. Aquesta dona, portento de dona, és la Yania Concepción. I com que estem buscant diferents tipus de referents, que totes siguin diverses i diferents, aquesta dona és psicòloga i sexòloga. Uau! Jo he tingut l'oportunitat de parlar amb ella, no profundament, però parlar amb ella, m'agradaria que m'assessorés i de més, i trobar una dona negra que parli d'aquesta manera de la sexualitat, que ens empoderi d'aquesta forma, no? Ella està a Madrid ara. Home, és que és això que vull dir jo amb tots aquests referents. Nois, noies, podeu ser el que vulgueu. Que la vostra ètnia, que el vostre color no us pari. Perquè en aquestes dones que us estic ensenyant ningú les para. I estan on estan, ocupant llocs de poder. Vull dir, que no penseu mai que vosaltres no podeu fer les coses. Podeu. Vale, passem a la següent. Aquesta també m'agrada molt, la que ve ara. És molt top. Aquesta noia li diuen afropoderosa, es fa dir afropoderosa. Ara ja estem en coses més de jovent, no? Aquesta noia és una tiktoker. M'ho he pres el terme perquè no coneixia el concepte. Tiktokers, els nois i noies que fan tiktoks, aquesta plataforma nova, no és una plataforma, és com un Instagram, però bueno, es fan molts vídeos, és totalment visual. Té milions de seguidors, a Instagram també té moltíssims seguidors, és una influencer. Avui en dia que parlem d'aquestes coses, no? La Lucía en Vomio de Severa són influencers, però és una altra cosa. Vull dir, elles tenen un... Bueno, no, l'afropoderosa també està tendint cap a l'activisme, però vull dir, són diferents. Ella, per exemple, és més joveneta. Ha nascut en 1991
I bueno, us recomano que mireu el seu Instagram i mireu les coses que fa, perquè és una manera molt maca i molt interessant de denunciar i criticar. Ho fa amb molta gràcia, cuidant molt la imatge i, bueno, això és es diu Perla, també fa coses de peluqueria i de més, però us recomano que la mireu, perquè hi ha diverses, per si no ho sabeu, hi ha diverses, les dones afro que ara tenen més poder serien, ja us ho he dit, no? Desiree Vela, Lucía Mbomío, estaria la Sari Vivang també, Afropoderosa també, són, diguéssim, els caps més visibles. Després hi ha altres negres espanyoles, com volia citar l'Adriana Bo, que també és guineana, influencer, i qui més? No, bàsicament aquestes. Sí, les 4 o 5 que us he citat. D'acord? I anem ja a l'última que tinc. Aquesta és una meravella que he pogut treballar amb ella, és la Cacau, artista, també multidisciplinar, fa cançons també i tal, i és una de les primeres també trans que tenim negres aquí a Espanya, i està lluitant també a la seva manera per donar visibilitat a aquest col·lectiu i a les dones. I fins aquí he parlat us he dit molt, us he ensenyat els meus referents. Espero que us hagi semblat interessant i això penso que és molt important que arribi a tothom aquestes dones. I jo estic parlant de dones perquè el meu tema em centro en les dones, però evidentment hi ha homes referents. Podria dir-ne un, per exemple, com és el César Brandon, poeta, que va guanyar un programa que es diu Got Talent, si no m'equivoco, i és un referent també. Està l'Antúmito Asigé, també, historiador. Està el Guillem Balboa-Buica, està el Jason, està el Rubén H. Bermúdez. És que hi ha molta gent que està fent coses. Vull dir, no podem... O sigui, ara mateix no podem dir que no hi ha referents, n'hi ha ni molts, i es troben fàcil. I us convido a que els conegueu i que doneu veu de que existeixen aquestes persones que estan fent coses, no? I que estan en llocs, torno a repetir i en reitero, de poder. Molt important per nosaltres. I ja està.